Esquerra Unida i Alternativa participarà d'aquestes primàries al conjunt de l'Estat amb els diferents candidats i candidates que hi hagin, que jo faré campanya a Catalunya i al conjunt de l'Estat per l'Alberto Garzón, que té el meu suport públic i que evidentment desitjo que guanyi. Crec que representa una connexió amb el nou moment polític que viu el país. És un nou moment polític on gent jove i preparada té alts nivells de responsabilitat i que ell, doncs, penso que és una persona preparada, que és una persona jove, el conec, ja porto 3 anys treballant amb ell al grup parlamentari i per tant crec que ens pot representar d'una forma molt important. Catalunya ha de seguir liderant. El procés català té vida pròpia. Al marge del que puguin fer la gent a la resta de l'Estat, a Europa i al món. Per tant, el procés català és indiscutible. Però jo ja vaig dir, i he seguit dient, que com més aliats i amics i com més cobertures trobem al conjunt de l'Estat i Europa, millor. I avui Izquierda Unida llança una idea molt ambiciosa vers el novembre, que té a veure amb un procés constituent al conjunt de l'Estat. Precisament la delegació catalana va incidir molt en que no és procés constituent sinó processos constituents, perquè Catalunya té el seu propi procés, però en la mida que al conjunt de l'Estat també hi ha un procés de canvi, això ens dona més oportunitats. Per molt que es disfressin, per molt que es disfressi el nou partit de Mas, per molt que es disfressi el vell partit de Duran, què és lo fonamental? Lo fonamental seguiran sent les polítiques, les polítiques. Per tant, Convergència es pot passar a dir Partit Progressista Català, per posar un exemple. El tema és les seves polítiques econòmiques i socials, quina és la seva característica? Les retallades, l'austeritat, avalar totes les polítiques europees de contenció pressupostària i de retallada, sí o no? Això és el que volem saber. No li desitgem res bo en la seva visita a Catalunya. A tot arreu on la gent se'l trobi, que li recordi que ens ha faltat el respecte com a poble, que ha manipulat la justícia contra els interessos dels catalans i que la querella va contra 2.300.000 catalans.